com a iniciativa, una iniciativa que va sortir del Club Torelló, sobretot d'en Sebastià i el company, i que evidentment el club de seguida s'hi va apuntar i va dir que, bueno, que per al club això era un honor fomentar tot aquest tipus de coses que hi ha, i tenir en compte que no tot l'esport és tan fàcil i és tan difícil com aquest, vull dir, i que s'ha de tenir en compte que aquest esport també és necessari. El meu compromís és donar suport a iniciatives com aquesta i treballar per garantir que tothom que tinguin el suport de l'Ajuntament. És important que fomentem esdeveniments esportius que promoguin valors positius i que permetin a tothom a gaudir de l'esport sense barreres. Aquest torneig de futbol inclusiu és un pas més cap a la nostra visió d'un esport accessible i participatiu per a totes les persones, independentment de les seves capacitats i condicions. El torneig, diguem, ha nascut, com molt bé sabeu, al gener vàrem fer una petita prova amb quatre equips que hi van participar, vàrem veure que la cosa anava bé i ens vàrem engrescar amb en Miquel i uns altres companys i amb el vistiplau del club, lògicament, i amb les ganes, doncs, de crear un torneig que pugui ser una mica referent, no diria per la comarca, però sinó pel nostre cantó d'aquí de la Vall del Gès, del Bisaure i tot aquest sector, no? Un torneig que estem fent, o en aquest cas estem creant, com també potser ja sabeu, un equip de futbol inclusiu. El que passa que és una cosa lenta i per tant no podem tenir un equip en el torneig en si, però sí, el que tenim són uns quants jugadors del club que participaran amb els equips que venen, eh? És a dir, per això diem 7 més 1, perquè és el futbol 7, però hi afegirem un jugador del club que viurà dintre de cada equip, viurà el que realment nosaltres entenem com a inclusiu, no? Que vegin aquests nens quan arriben, o aquests nois, perquè hi ha gent de totes edats, quan arriben, quan van al vestidor, quan els expliquen com han de desenvolupar, o sigui, vegin realment, doncs, com és un equip de futbol inclusiu. Per tant, és un dels motius que ho hem fet d'aquesta manera, i si l'any que ve tot va bé i podem ja tenir un equip inclusiu nostre del club, doncs estaríem molt satisfets. Tenim la samarreta que regalarem a tots els participants del torneig, que és aquesta samarreta vermella que ens patrocina Novatilo. També tenim la Bruna Vilamala, jugadora del Futbol Club Barcelona Femení, que ens ha donat una samarreta signada, i el primer equip del Girona també ens ha fet arribar una samarreta signada. Molt agraït a tots els equips que venen, que ens han acompanyat també en tot moment i ens han fet ajudar per muntar aquest torneig. I és el Manlleu, a la Badesenc, el Cornellà, el Blanes, el Tona, el Vic, la Garrotxa i el Taina. En principi se jugaran dues parts de 10 minuts cadascuna i farem dos grups, l'A i el B. Aquí, en principi, no hi ha ni, com bé sabeu, no hi ha ni guanyadors ni perdedors. Això és un torneig que, en principi, és per passant-s'ho bé i aprendre els valors de que tothom pot jugar a futbol i que no hi ha cap mancança de cap estil. El futbol és una cosa que hem d'agrair a tothom, de que tothom pugui participar, i per això fem el torneig de 7 més 1, que, com bé ha dit el meu company Sebastià, hi fiquem un jugador del Torelló en cada equip perquè tothom pugui veure que tothom pot jugar amb tothom a futbol. El fet de l'aposta que hem fet sempre des de l'Ajuntament pel món de l'esport, pels valors que representa, per aquesta cultura que a vegades ens fem servir com a exemple, no? de l'esforçar-se, de la perseverància, doncs en un torneig com aquest encara queda molt més palès, és com molt més anar a l'essència de les coses, no? Perquè doncs, per condicions d'aquestes persones l'esforç té un valor afegit, és un esforç complementari en moltes coses. Llavors, que aquest motiu faci que ens puguem moure
i que a partir d'aquí doncs, sorgeixin iniciatives que es recullen molt bé per part del club, que des del primer moment doncs, també hi va apostar-hi l'Ajuntament, perquè va molt en línia de com entenem l'esport, i que vagi més enllà, perquè com deia el Sant Sebastià, el fet de que Torelló pugui ser referent en el territori també amb aquest aspecte, jo crec que això és molt important des de l'Ajuntament.